Els més petits de la casa també han tingut l'oportunitat de viure l'esperit de l'Escaldàrium aquest dissabte. En aquest cas, però, l'aigua i el foc, els elements protagonistes d'aquesta festa, han quedat substituïts per l'escuma vermella i blava. És l'Escumàrium, una activitat familiar que des de fa anys apropa l'essència de l'Escaldàrium a la canalla d'una forma divertida i segura. I m'agrada que són de tots colors i l'aigua sembla ser que ens volen mullar i com si apaguéssim el foc i llavors tornar a encendre'l amb l'espuma, com una dutxa. M'estic passant molt bé. A més, estan posant escuma de colors i és molt guai. La plaça de Can Rius ha quedat plena per gaudir d'aquesta activitat que feia 2 anys que no es podia celebrar degut a les restriccions per la pandèmia. Grans i petits s'han vestit amb el banyador, les xancletes i les ulleres per gaudir de l'escuma i alhora fugir de les altes temperatures. Fa 2 anys que no ho hem pogut fer, aquest any hi ha moltes ganes i llavors no... Bueno, jo crec que hi havia moltes ganes contingudes i avui ha sigut l'explosió. Entre les activitats d'avui de la nit serà la culminació. És un acte que sempre té èxit, saps? Quan veus a la mainada allà que s'està passant tan de bé amb l'escuma i l'aigua, o sigui, és èxit assegurat amb aquest acte de l'Escumàrium. Un acte que s'ha convertit ja en un clàssic de l'Escaldàrium pensat pel públic familiar.